Tu ets diferent dels nois. Deu ser una noia, oi? Què m'has fet, dolent? Espero que en Goku hagi aconseguit trobar la meva filla. Segur que estan discutint ara mateix. Ai, per què fas això? No veig per què t'enfades tant, dona. És natural, ostres! Has fet una cosa molt lletja! La filla d'Oxatan es pensava que s'hauria de casar amb en Goku perquè l'havia tocat d'aquella manera amb el peu. El mar és massa gran per trobar el follet tortuga. Haurem de preguntar a algú on viu. Bona idea, amor meu. Per què em dius amor meu? Res, no t'he dit res. Hola, que saps on és el follet tortuga? I tant que ho sé. Viu en una illa molt petita. Si tires pel dret la trobaràs. Gràcies! Aquest peix no s'ho passaria gaire bé a casa meva. Escolta, allò deu ser l'illa. I tant, allí hi ha una caseta. Hola! Hola! Mare meva. Caram, tu ets el noi a qui vaig regalar el núvol Quinton, oi? Aquest és en Muten Roshi? Sí, és ell. Com està, senyor? Doncs molt bé, gràcies. Per fi han trobat el follet tortuga. Aconseguiran que els deixi el vano de fulles de palmera per apagar el foc de la muntanya?